vaig néixer. Ma mare a casa no hi era, no sé com va passar, però guaita, estic ara aquí, de petit, anava ple. De pitjor era merda, i als 13 anys, trempat, cap a l'arma a la vera. Vas a cruçar molt canutes i a la gran, doncs tinc un punt i a cas, quin fracàs. Com que era un desgraciat, de veritat, a l'aixec si vaig anar a brindar. Estava jo a la trinxera, matant tan calent, se m'acosta el tinent i em va dir, fota't una mini falta i se l'ha de tacó, la pàtria necessita per estespia. Vaig tornar al cap de pocs mesos, estava força collonit, em dirigeixo que ens sento que era un mal parit. Porque se yo, eres el enemigo, que lo que pedimos no puede ser que ataques nuevo, que vale mucho dinero, está comprometido hasta final de mes, fusilarlo. Vaig escapar-me d'allà, oi tant. Vaig conèixer un activista, quin artista. I amb ells em vaig enrotllar, a matar. Per qui em podia vengar, terrorista. Avui és un dia especial, em sento important. Tinc una missió de resoldre, com disfrutaré. Tot allò que vaig aprendre anirà en contra seu. Els hi tornaré les putades. Cabronassos! Foto allà al mig del carrer un policia em diu, oiga senyora, aquí no puede estar, que el presidente viene de pasar. Oiga, gente, no secretos por gusto. Gran servidor, ese mandado, porque yo soy el que tiro a la boca.